la veu, els Mossos d'Esquadra no veuen investigació per tal de localitzar els autors d'un robatori per allunatge en una botiga del Carràs dedicada a la venda de motos i bicicletes. Els fets van passar la matinada de dissabte a l'empresa Benimoto, ubicada al polígon Tossalet Roig. Tal com mostren les imatges de les càmeres de seguretat, tres encaputxats accedeixen a l'interior de la botiga, encastant la part posterior de la seva furgoneta contra la porta principal de l'establiment. Prèviament, van trencar el cadenat de la reixa exterior amb una radial per poder accedir al recinte. Tot passa en menys de 2 minuts. Temps en el que els tres lladres aconsegueixen robar 4 motos d'enduro valorades en uns 30.000 euros. Després de carregar els 4 vehicles a la furgoneta, es donen a la fuga. Els responsables de l'empresa ja han denunciat els fets davant els Mossos d'Esquadra i creuen que els lladres tenien el robatori planificat, ja que a l'aparador hi havia molt més material, però van anar directament a endur-se les motos de més valor. Ajudeu-nos a difondre aquestes imatges per ajudar els Mossos a localitzar aquests individus. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.